Bueno, Sí, sí, sí. bona... Bona vesprada. El títol de la conferència d'avui és Història de l'empresa Segarra i tots coneixem el que ha significat per a la província de Castelló i d'Espanya també aquesta empresa des del punt de vista laboral, social, històric, polític inclús, i també per als que han fet el servei militar, el servici militar. Tots recordem les botes que portàvem al servici militar de la fàbrica Segarra. Per tant, té un caràcter no només històric, polític, social, com he dit abans, sinó també inclús personal. Jo me'n recorde que tenia un company a la universitat, Jaume I, una persona extraordinària com a persona i també com a persona molt compromesa socialment, i em deia que la gent de Vall d'Uixó són persones no només combatives, sinó sobretot molt revolucionàries des del punt de vista social. Jo crec que és una vesprada, una sessió interessant la que avui ens mostrarà el professor Fernando Peña, qui per presentar-la serà el doctor Chimo Beltrán, el que farà la presentació del conferenciant. És per a mi un honor presentar al doctor Peña, per diverses raons que no vaig a detallar perquè si no, no tindrem temps d'escoltar tot el que ell ens vulgui dir. Per tant, seré molt breu. És un honor i vull felicitar-lo precisament perquè és molt jove. I quan vaig veure, ho dic per pròpia experiència, quan jo era com ell, no havia escrit ni la meitat del que ell ha escrit. Tinc així davant el seu currículum i tinc que felicitar-lo molt efusivament. Molt efusivament perquè és molt ampli i molt important també per a la província de Castelló, perquè justament la província de Castelló sempre hem estat al parèixer com allò de Teruel, un poc aïllats del món. I així ja no estem aïllats, perquè ens ha posat dintre de la història l'historiador Fernando Peña. Jo no el coneixia i gràcies a un conegut que me'l va presentar, el van portar a la Junta de l'Ateneu i immediatament el van fer de la Junta, perquè un historiador de les seues dimensions crec que és difícil encontrar-lo. Tinc que ressaltar també, o posar de relleu, tota la seva valentia investigadora. La docència i la investigació solen anar de la mà. Bé, doncs aquest doctor que tenim així tan jove s'ha atrevit a parlar d'algo que pareixia tabú durant molts anys, del franquisme. El franquisme ha sigut algo que tots hem tingut, i els que tenim la meva edat, per exemple, doncs molt, hem viscut molts anys i sabem el que és el franquisme, doncs ningú mai sabia parlar d'ell així en Castelló. Ell, en les seues investigacions, sobretot, les ha dedicades fonamentalment a lo que ha sigut i el que representa i el que representarà per a la província de Castelló. A més, tinc que ressaltar la seva visió polifacètica de la història. Quan jo vaig estudiar història a la Universitat de València, perdó, perquè això en temps de Mari Castanya eren ja quasi, no tant. Però, els anys 60 vàrem tindre uns excel·lents historiadors que ens van ensenyar moltíssim.
no té una visió de la història, diríem, nyonya, molt restringida, sinó ampla. És com la filologia, exactament. Jo soc filòleg, però ell és historiador. La història és a la filologia com la filologia és a la història. Se necessiten. Ell ha empezado a ampliar su campo de visión de la historia. La historia no es solamente unas batallas o unos reyes que se suceden. La historia es muchísimo más que eso. Eso es una historia pequeña. La historia es sociología, es arte, es literatura y muchas más cosas. Es lingüística. Todo es historia. Y eso él lo está practicando. Lo digo porque últimamente ha publicado 2 obras, en castellano, por supuesto, Flaubert y el viaje a Oriente, Las fuentes de todos los sueños, el año 2021, por supuesto. Y la última, este mismo año, Caminos del agua, viajes literarios por los ríos. Yo la he leído, me la leí de un tirón, y me sugestionó muchísimo. Me encantó esta obra, que recomiendo a todo el personal. Bien, su trabajo de historia es polifacético. Sobre todo abunda en el franquismo. Ahora leeré todos sus trabajos, pero sobre todo también ha tratado otra historia, que es la historia de las Cortes de Cádiz. Bien, primero, Història de l'empresa Segarra, paral·lelisme industrial i franquisme a la Vall d'Uixó, 1939-1952, i la gestió de la victòria, repressió franquista a la Vall d'Uixó, 2010. Més avant, la seva tesi doctoral és la següent. El precio de la derrota, la ley de responsabilidades políticas en Castellón, 1939-1945. Después, también amplió su campo, como les he dicho antes, a las Cortes de Cádiz. La Inquisición en las Cortes de Cádiz, un debate para la historia, editada, como no, por la Universidad Jaume I de Castellón. Después también ha publicado en Valencianos, en Revolución, en fin, algunas colaboraciones al respecto, donde se analiza la participación de los diputados valencianos en el debate sobre la Inquisición en las Cortes de Cádiz. Bien. La última investigación suya dice el franquismo a Castelló, 30 anys de producció històrica, 1985-2015. És el primer històric i el primer estudi historiogràfic del franquisme a Castelló. També és autor dels assajos, com he dit abans, de literatura sobre Flaubert i sobre els rius. En fi, una meravella. Una meravella per a mi i un currículum estel·lar per a la seva edat. Vull afegir lo següent. Acabo de llegir un llibre, es una notificación un poco personal. Acabo de leer un libro extraordinario para mí, historiografía inglesa, Loren Rees, que se llama Hitler y Stalin. Lo recomendaría yo a todos los alumnos de nuestros bachilleratos. Aprenderían lo que se piensa de estos señores. Y que no oigan cantos extraños a lo que en realidad podría avecinarse. En fin, perdonen esto. Si, como parece que sea verdad, que la historia es magistra vitae, maestra de la vida, yo pienso que sí, podemos decir que Fernando Peña es Magister Historiae. Por eso tiene el currículum tan estelar que les he detallado. Con todos ustedes, Fernando Peña.
Bé, bona vesprada a tots. Tenim poc de temps perquè a les 8 s'ha de tancar i jo tinc moltes coses que explicar. Aniré un poc ràpid. Són moltíssimes coses i no sé si seré capaç de fer-ho en el temps que tenim. Primer que res, agrair a l'Ateneu de Castelló el seu acolliment que m'ha fet, estic molt a gust i estic molt il·lusionat per participar en aquest projecte. Santiago, Ximo, moltíssimes gràcies per tot i per donar-me l'oportunitat de donar aquesta conferència. Ràpidament us vaig explicar un poc la meva relació amb l'empresa Segarra perquè el primer que a mi m'agradaria dir és que jo no soc de Vall d'Uxó, no tinc cap relació amb Vall d'Uxó. El tema de Vall d'Uxó va ser a partir d'un treball d'investigació que s'havia de fer en una assignatura del 5è curs de la carrera, l'assignatura del moviment obrer, impartida per el professor Jesús Millán, i ahir jo vaig explorar un poc totes les fonts que n'hi havia en l'Arxiu Municipal de Castelló i vaig topetar en la revista d'aprendices de l'empresa Segarra, ja parlaré d'ella més tard, i me vaig quedar impactat de lo que vas veure. Al mateix temps, mentre estava fent aquest treball, un company de classe me va dir que justament en aquest moment a Vall d'Uxó n'hi havia un depòsit documental recent format de l'empresa Segarra i que ningú havia consultat. Aleshores jo no m'ho vaig pensar, en 23 anys que tenia vaig agarrar el Seat Panda dels meus pares i em vaig anar a Vall d'Uxó. Aquesta documentació que me vaig trobar estava dipositada en l'arxiu, en el Museu Arqueològic de Vall d'Uxó i era una muntanya de documents sense cap tipus d'ordre, deixat ahí de qualsevol manera, i l'arxivera de Vall d'Uxó i la directora del Museu Arqueològic, Concha Soriano, me van deixar la llibertat d'escarbar en aquesta muntanya màgica per a mi, i llavors vaig anar molts dies a Vall d'Uxó, perdent tot el dia allí, escarbant entre aquesta documentació, i al final vaig trobar la documentació que jo volia, que era una documentació valuosa per a fer la història de l'empresa Segarra. Ahí va començar tot i després això se va traduir en la lectura d'una tesi de llicenciatura que se va llegir en l'any 1995 i que se va publicar per la Diputació de Castelló, el primer llibre que teniu, Història de l'empresa Segarra, i que després va continuar amb aprofundir en el fenomen de la conformació del franquisme en Vall d'Uxó en el llibre La gestió de la victòria, repressió franquista a la Vall d'Uxó, i més tard una part de la meva tesi doctoral, El precio de la derrota. Diguem que tot el que jo sé de l'empresa Segarra ve de l'anàlisi d'aquests fons i estan publicats en aquests llibres que veu ací. La meva idea, evidentment, era, és una tesi de llicenciatura, era que aquest tema, com era tan espectacular i és tan espectacular i que dona per a 15 o 20 tesis doctoral, anava a ser, diguem, el primer estudi sobre l'empresa Segarra, però han passat quasi 30 anys i no han aparegut més investigacions històriques sobre aquest tema. La documentació encara no està en condicions adequades, està en el mateix lloc on jo la vaig deixar i no n'hi ha investigadors que se dediquen a aquesta tasca. Una de les fonts d'informació més importants per a parlar de l'empresa Segarra és la revista Escuela de Aprendices. Ahí teniu un volum que era una revista que editava l'empresa una vegada al mes amb una extensió variable però al voltant de les 50 pàgines, en el que se detallava el dia a dia de l'empresa a tots els nivells i que contenia moltíssimes fotografies de la vida de l'empresa, i això per a un historiador és una mina absoluta que, repetís per si n'hi ha algun investigador en la sala, està encara per investigar. Sí que han eixit llibres que recullen algo que és important, que és la història oral, és a dir, entrevistes amb les persones que van viure totes les experiències que jo vaig explicar ara i que
no són pròpiament un llibre d'història, sinó que és un recull de testimoniatges, algo que és molt característic de la historiografia del franquisme a Castelló. Historiadors som poquets, historiadors que vulguin investigar encara menys, i historiadors que vulguin investigar gratis som poquíssims. Sí, doncs ahí estem, però són poquíssims. Sí que han eixit alguns articles d'investigació concrets, sobretot en el cas de les vivendes, la clínica, alguns aspectes concrets de l'empresa, que se solen publicar en la revista Igualit de Vall d'Uxó, és una revista que és anualment. I ahí vos he posat un estudi que n'hi ha, el hogar en la fàbrica, la vivienda obrera com a patrimoni industrial, en el cas de la fàbrica Segarra, que seria un exemple d'un estudi que aprofundís en un dels temes que jo vaig a plantejar. Bé, si haguem de començar, hauríem de parlar de Vall d'Uxó. Vall d'Uxó és una població de la província de Castelló, que és la típica població mediterrània, en la qual és que vull córrer molt i no sé si me deixaré moltes coses, però que la seva activitat bàsica és l'agricultura de secà, però des de molt pronte, des del segle XVII, ja n'hi ha documents que parlen de l'existència del cultiu del cànem. El cultiu del cànem és un cultiu que no s'aprofita per a l'autoconsum, sinó que està orientat a la fabricació. I aleshores, molt prompte se va instaurar en la població una xarxa de xicotets tallers que protagonitzaven agricultors que aconseguien un complement de la seva feina agrícola amb la comercialització dels productes derivats del treball del cànem. Aquesta activitat cada vegada va ser més rendible i això va començar a generar el cas d'agricultors que passen a tindre com a activitat principal no l'agricultura, sinó el taller d'artesania. Normalment eren agricultors que tenien una xicoteta propietat i que el taller industrial els era més rendible i els permetia contractar algú que els treballara la terra i dedicar-se més a la producció i venda de productes derivats del cànem. Els productes derivats del cànem tenen que veure amb l'Armada Reial, eren sogues, eren lones, eren sacs, eren fils, que eren imprescindibles per als vaixells de l'Armada del Rei, sobretot els que anaven a Amèrica, etc., i que gran part de la producció venia d'allí, tal com ha estudiat el professor Vicent Sanz, de la Universitat Jaume I. Després del col·lapse d'aquest mercat de la producció de l'Armada Reial que se produeix a partir de la batalla de Trafalgar de 1805 i del cicle de la revolució burgesa en Espanya, va començar a desenvolupar-se amb força el mercat de l'espardenya. L'espardenya era un producte que s'utilitzava sobretot, pareix ser, a l'hora de treballar el camp, no era un producte que en aquesta època, segle XIX, principis del segle XX, s'utilitzarà habitualment. Sembla que molta gent anava descalça. Aquesta producció d'espardenyes va començar a establir-se a nivell comarcal i molt prompte va trencar aquesta barrera i va començar a comercialitzar-se les espardenyes de Vall d'Uxó a nivell nacional. I finalment, a partir de les guerres carlines i de les guerres del Marroc, se va començar a aparèixer ahir l'oportunitat del mercat militar, que era un mercat molt més ampli, molt més estable, que demanava un tipus de producció diferent a l'artesanal que se practicava amb les espardenyes. Precisament, la figura del fundador de l'empresa Segarra, Silvestre Segarra Aragó, que el teniu així en diversos moments de la seva vida, precisament és un perfil que s'adequa a aquest model de creixement, que n'hi ha més exemples, no és un exemple únic, tant a la Vall d'Uxó com a altres zones que s'ha produït sabates, històricament com és Alacant. Aleshores, se tractava de la figura d'una persona que tenia propietats agrícoles, que tenia també xicotets tallers d'espardenyes i que aconseguia, mitjançant normalment línies de carros,
comercialitzar aquestes espardenyes. Això sembla que és el que va fer Silvestre Segarra Aragó, i així he de puntualitzar que la informació que tenim en aquest tema és una informació que sobretot ve de les memòries que en la revista d'Aprendices publicava el seu fill Silvestre Segarra Bonich, i per tant és una versió, podem dir, subjectiva del que va passar. Però bueno, encaixa en el model històric d'altres zones d'Espanya. En principi, la figura de Silvestre Segarra Aragó era la d'un senyor que tenia propietats agrícoles, com he dit, i que ja comerciava amb aquestes propietats agrícoles, no només en el cànem, sinó també en productes agrícoles molt diversos. Això li va permetre prosperar en aquest sentit, li va permetre fundar un taller d'espardenyes, que va fundar-lo en 1885, i aleshores, a partir d'ahir, el que va fer és establir una línia de carros que anava per la comarca, la província de Castelló, i també en algunes zones d'Aragó i de Castella. La dinàmica que feia era que omplia els carros d'espardenyes, venia les espardenyes i carregava el carro de farina en Castella, Aragó, etc., i les venia en Sogorb. I això era una doble operació econòmica que li era molt rentable. Això li va permetre iniciar un procés de compra contínua de terres en la Vall d'Uixó, preferentment, i ampliar la seva base agrícola. I també, ja com a propietari i com a important contribuent, clavar-se en el casino conservador de Vall d'Uixó, el qual va anar comprant a poc fins que se va fer amb tota la seva propietat, i la seva gestió la va dur ell, i també tindre alguns càrrecs en l'Ajuntament de Castelló, especialment a partir de 1906, especialment en els àmbits d'Hisenda i la contribució. El seu fill, Silvestre Segarra Bonich, diguem que seria l'impulsor de l'empresa. Silvestre Segarra Bonich se va incorporar a aquesta dinàmica, segons conta ell, va començar produint espardenyes, després va acompanyar a familiars seus a aquest procés d'eixir a Castella i Aragó a vendre farina i tornar, i fins que va trobar un poquet una oferta que va aprofitar molt bé, que és la d'incorporar-se a les subhastes militars. A partir de 1906 aconsegueix una primera subhasta militar, sembla que, segons conta ell, va haver una subhasta que no va eixir bé, i després la següent oferta que va fer va ser irresistible, sembla ser, perquè oferia un preu molt baix, una qualitat mitjana alta d'espardenyers per a l'exèrcit, acompanyat de l'oferta que si durant 2 anys, me pareix que era, qualsevol espardenya se trencava, ell reposava l'espardenya gratis. Això li va permetre accedir a aquestes primeres subhastes militars, i a partir d'ahir ell se va dedicar a negociar i contactar totes les subhastes militars que va poder, a establir contactes amb els alts càrrecs de l'exèrcit, i això el va dur no només als quartells militars d'Espanya, sinó també als quartells militars del Marroc. I dic això perquè sembla que és allí, i això ho conta ell, no ho dic jo, és allí on va conèixer els principals militars de la dictadura de Franco i el mateix Francisco Franco. Allí van establir amistat que durarà tota la vida. L'accés a les subhastes militars és l'accés a una producció molt més ampla, molt més estable, sempre que s'aconseguiren, clar, les adjudicacions, i això li va permetre el pas del taller a la fàbrica. Va ampliar el taller fent la primera fàbrica de Vall d'Uixó, i això va estar acompanyat en el mateix moment en el control de l'Ajuntament de Vall d'Uixó. L'èxit d'aquest procediment el va dur a, per fi, fundar l'empresa Segarra. Fins ara no era, diguem-ne, una empresa formalment, i en 1912 se funda l'empresa Silvestre Segarra e Hijo, societat regular
col·lectiva en la que el principal accionista era el pare i els fills, primer Silvestre, després els altres, se van anar incorporant. Amb el mercat militar assegurat, en 1919 ell incorpora un nou producte, que ja no és l'espardenya. L'espardenya és per al mercat militar molt inestable, molt inadequat, i aleshores comença a fabricar o a innovar amb el calçat de cuir. Un calçat de cuir que era superior, evidentment, a l'espardenya i que va començar a canviar la producció en aquesta fàbrica que tenia, de fàbriques d'espardenya a fàbriques de cuir. És a dir, se necessitava per a les espardenyes el cànem i per al cuir se necessitaven pells. A poc a poc les espardenyes van anar passant a un segon plànol, tot i que mai se van abandonar. I van ser treballades no només en l'empresa i en la fàbrica, sinó també per la major part de la població de Vall d'Uixó en els seus domicilis, en un treball, diguem, avui diríem treball il·legal o treball negre, el que se diu el treball a domicili. L'èxit de l'empresa, l'èxit de l'empresa Segarra i els seus contactes amb els alts càrrecs de l'exèrcit el va dur a l'obtenció per part en la dictadura de Primo de Rivera de la medalla de plata al treball concedida a l'empresa. Així tenim una imatge d'un rebut més antic que se conserva de l'empresa Segarra i veu que posa Segarra e Hijo i que 1912 i posa fábrica de alpargatas y zapatillas, especialidades para las tropas, pero diu especialidad en la confección de higos secos en toda clase de envases y sistemas, exportación a provincias y ultramar, de frutos del país. Això ens diu que, evidentment, el producte principal eren les espardenyes i eren el calçat, però que mai van abandonar la producció agrícola que estava en el seu origen. Així teniu els membres de la gerència de l'empresa Segarra. En peu teniu a Ernesto, a Silvestre, a José i a Amado Segarra Bonich, que són els fills de Silvestre Segarra Aragó. Baix, asseguts, està en el centre Silvestre Segarra Aragó, ja un senyor major, i a la dreta, de color negre, Teresa Segarra Bonich, que era la filla. Tots formaven part de la gerència, excepte Teresa, que per raó de sexe, per ser dona, no va ser de la gerència de l'empresa, sinó que li van donar la gestió de la tenda Segarra de Castelló, que és la tenda que actualment és Mango. Bé, el creixement de l'empresa va ser imparable, va ser exitós sempre tenint com a base les subhastes militars i això el va dur a la possibilitat de poder inaugurar una fàbrica gran, ja no una fàbrica xicoteta enmig del poble o de la ciutat, sinó una fàbrica a 700 metres de la localitat, que és la gran fàbrica Segarra que tot el món coneix, que se va inaugurar en l'any 1931. L'antiga fàbrica se va dedicar o especialitzar en el tractament de les pells, adobaments, i els tallers d'espardenyes continuen el seu ritme en el treball a domicili, etc. Durant la Segona República se considera que, segons les fonts consultades, que entre els treballadors oficials i els treballadors que treballaven a domicili n'hi havia aproximadament 3.000 treballadors en la localitat i se produïen al voltant de 5.000 parells diaris. La relació de la família Segarra amb la Segona República s'adequa a allò que la investigació històrica en general ha comentat sobre la participació dels grans empresaris en la dinàmica del període i que es resumís molt clarament. Durant el bienni progressista és una absència total de col·laboració amb el govern i durant el bienni conservador hi ha una col·laboració oberta. En aquest cas, segons les actes municipals de l'Ajuntament de Vall d'Uixó, la no col·laboració de la família Segarra se pot rastrejar a partir de la contractació de mà d'obra forastera,
els acomiadaments de la gent que pertanyia al moviment obrer en Val d'Uixó, l'incompliment dels convenis signats, l'allargament de jornades de treball, etc. La República va tindre un dels seus projectes reformadors, va ser fer un exèrcit més operatiu, i això implicava reduir el nombre de persones, de membres de l'exèrcit, i això sembla que va fer que va afectar, també suposa que els dirigents de la Segona República no tenien la mateixa sintonia amb la família Segarra que els altres, va comportar que aquesta demanda de l'exèrcit va disminuir. No va acabar, però va disminuir, i això va fer que Silvestre Segarra García, que és un xic jove, que és el fill de Silvestre Segarra Bonich, el net del fundador, ja tinguem constància que se'n va anar a Itàlia, a la Itàlia feixista, clar, a veure si podia accedir a alguna subhasta del mercat militar, que pareix que sí. I ahí és quan l'empresa Segarra comença a desenvolupar un projecte que anomenarem projecte paternalista i que tallarà d'alguna forma la guerra civil. Ja n'hi ha algunes pistes de que se van fer alguns elements de tota la política paternalista que comentaré més endavant. En 1937 s'incorpora la sola de goma, se fa una modernització, i l'empresa acaba sent controlada pels treballadors a través del sindicat la UGT, la Societat El Despertar, i la CNT. I en aquest control de l'empresa mai la família Segarra va ser apartada de la direcció, la van compartir. I això sí, més tard, crec que era en setembre, l'empresa va ser directament intervinguda per l'Estat i tota la seva producció va ser derivada a la República. Ahí teniu una notícia de la revista Crònica en la que se fa un reportatge sobre l'empresa, de com l'empresa produïa sabates per a l'exèrcit republicà. Al final, en juny de 1938, perquè sabeu que Val d'Uixó se va quedar en la zona d'enfrontament permanent, de front de guerra entre els dos bàndols, durant la batalla de l'Ebre, el mig juny de 1938, l'empresa va ser desmantellada totalment i la seva maquinària, que era el que interessava, traslladada a Alcúdia de Crespins, una localitat valenciana, en la qual sembla que fins al final va continuar produint producció per a la República, no només sabates, sinó cinturons i peces de jaquetes de cuir, etc. És molt interessant aquest document, en el qual és de 1937 i ens parla de coses que anem a veure que se desenvoluparan després en el franquisme. Així tenim un projecte que diu Proyecto para Obreros de la Fábrica Segarra, en el qual tenim un menjador per als obrers, en el que inclou algo tan avançat com gimnàs, biblioteca, piscina i galeria de 2 metros de ancho para baños de sol. És a dir, ja l'empresa Segarra, la família Segarra, tenia en el cap aquest projecte paternalista de cuidar d'alguna forma la mà d'obra. Durant el franquisme, i per anar molt ràpid, l'empresa Segarra va tornar a tindre influència als càrrecs de l'exèrcit, va tindre accés privilegiat als cupos que s'establien de pell que s'hi podia importar, i això li va permetre tindre un lloc privilegiat en el mercat reservat de la postguerra espanyola. En 1940, davant d'aquestes perspectives de creixement favorables, l'empresa es transforma en Silvestre Segarra e Hijos, sigui en plural, i en 1942 se li dona la medalla al mérito en el trabajo i el franquisme declara a l'empresa Segarra com a empresa ejemplar. Bé, en 1945 s'inaugura la colònia i la clínica de treballadors, que és el gran projecte de l'empresa, i tot això culmina en 1947 amb la visita de Franco a l'empresa. En 1952 l'empresa ha crescut molt, s'està preparant ja per a l'expansió que ve, l'alliberament dels anys 50, i se transforma en societat anònima i se crea l'empresa Arrajes, que és la que administrarà
tota la part comercial i immobiliària d'aquesta empresa que ja era gegant. Arrajes és Segarra al revés. I en 1957, després de que Espanya, 2 anys després de que Espanya fora admesa en la ONU i que l'ambaixador dels Estats Units visitara l'empresa Segarra, Silvestre Segarra García fa un viatge als Estats Units que serà clau perquè a partir d'aquest moment s'obrirà el mercat estatunidenc per a l'empresa i l'empresa passarà a unes dimensions més grans i també una dependència més gran de l'exterior. Tot això, al final, desemboca en 1971 el premi a l'empresa més exportadora d'Espanya. Cal no oblidar que 4 anys després l'empresa acabarà, tancarà. Ahí tenia un poc l'evolució dels treballadors. 1939 tenia 1.004 treballadors, que és algo sorprenent perquè estem parlant que en només 6 mesos l'empresa va ser capaç de tindre 1.000 treballadors i produir 1.000 parells diaris de sabates, diaris, i ahí podeu veure que l'evolució és enorme, se passa de 1.000 a 4.500 en 1959, una capacitat de producció enorme. Bé, per entendre un poquet el projecte de l'empresa Segarra, n'hi ha que fer alguna reflexió sobre el franquisme i com va tractar el món de la mà d'obra. Hem de tindre clar que entrem en un context de repressió en el qual molts treballadors van fugir en l'exili, molts treballadors van morir en la guerra i molts treballadors eren perdedors de la guerra. Recordem també que després de la guerra se va perdre el dret d'associació política, estaven prohibits els partits polítics i també els sindicats. Per tant, no n'hi havia llibertat i el que s'estableix és una necessitat imperiosa de treballar en les condicions que s'imposaren. Tot això ho podem rastrejar també en el Fuero del Trabajo, la llei que se crea enmig de la guerra copiant la Carta di Lavoro de Mussolini o basant-se molt en ella i que entén a l'empresa com una comunitat d'interessos en les quals no n'hi ha parts. Tot és una sola part i, per tant, al no n'hi haver empresaris ni treballadors, ni interessos d'empresaris ni interessos de treballadors, el que n'hi ha és una negació dels conflictes de classe i el que s'estableix és una relació vertical i individual del treballador amb l'empresari. Al mateix temps, l'Estat té el monopoli en les relacions laborals, és el que estableix les normes que regiran en el món laboral i s'estableix també el treball com a deure. No com a dret, sinó com a deure. A partir d'ahí, les empreses, estem parlant de la postguerra, se militaritzen i en aquesta militarització el cap de l'empresa és com si fos el cap de l'exèrcit, un caudillo, empresari, i és omnipotent. Allí pot fer pràcticament el que vulgui. És una autoritat indiscutible. Tot això se pot rastrejar en el reglament de règim intern, de la fàbrica Segarra el tenim, on s'estableix la disciplina, la jerarquització, la lleialtat a l'empresari, etc. I apareix aquesta concepció de l'empresari com bonus pater familias, com el bon pare de la família que serà el que administrarà aquest món que se crearà. I aquesta relació que s'estableix en l'empresa, la característica és que també s'eix fora de l'empresa i s'estableix també en l'àmbit personal i familiar dels treballadors. Només amb això entendrem fotografies com aquesta que se poden trobar en el fons documental de Segarra, que és un muntatge en el qual se veu a Silvestre Segarra Bonich com a persona totpoderosa que està per damunt de Vall d'Uxó i damunt de tot el complex industrial que crea. Això és una imatge molt suggerent que ens recorda el Leviatán de Thomas Hobbes, que sabeu que és la persona que la societat designa com a que ha de manar, ha de tindre un poder absolut sobre totes les persones. Bé, quant a la gestió de la mà d'obra, cal dir que la fàbrica el que suposa és una forma de treball en la qual el treballador està en permanent vigilància.
és molt distint al treball del taller, que té una independència major en quant a la gestió dels temps de producció i el ritme de treball. En l'empresa, en la fàbrica, el que n'hi ha és un ritme marcat i una producció marcada i els treballadors, en teoria, estan constantment vigilats. I això és l'essència de la fàbrica. Per tant, entrar en una fàbrica era una cosa que ningú volia fer. Això estic parlant ja des del principi de la industrialització a finals del segle XVIII, i la gent, si podia, no entrava i si podia, fugia. Per això la primera mà d'obra de les fàbriques era presoners, gent que era castigada, etc. Bé, el conjunt de condicions que regeixen la vida de les fàbriques eren penoses, tant en horari com en condicions com en salaris. I aleshores la mà d'obra era molt inestable, no durava, estava empobrida, tendia a l'alcoholisme, tendia a l'autodestrucció, i aleshores la gestió de la mà d'obra era una cosa que se va evidenciar com un problema molt important per als empresaris. Bé, dit això, aquesta assistència als treballadors perquè foren treballadors més estables, més feliços, més contents, inicialment va estar en mans dels patrons, dels empresaris. I ahir van establir polítiques que anomenem paternalistes. Després, amb el desenvolupament, sobretot de l'Estat en el segle XX, part d'aquestes funcions es van assumir els governs i els estats, però durant el franquisme i durant també els altres règims feixistes, aquesta gestió de la mà d'obra també va tornar als patrons. És a dir, en aquest context de donar-li molt de poder als empresaris, els empresaris van passar a formar part d'aquest engranatge de la gestió de la mà d'obra compartida entre l'Estat, que és el que fa un poquet les directrius morals i legals, i els empresaris que adapten aquesta política estatal al seu cas concret. En la postguerra, la mà d'obra era una mà d'obra molt difícil, perquè estava en la pobresa, en la subalimentació, estava destruïda, desarticulada, no tenia formació, estava sota l'impacte de la guerra civil, i això feia que fora un problema tindre treballadors que tots els dies treballaren i rendiren. L'objectiu era generar mà d'obra homogènia, és a dir, amb una formació i que poguera treballar estable, que no se n'anara, i disciplinada, que farà cas a l'empresari per aconseguir els objectius que s'havia traçat. Al final, la meta on volem arribar, on se volia arribar, era una organització científica del treball, que sabeu que això significa una gestió de la mà d'obra taylorista i fordista, que és on van anar tota la mà d'obra europea a partir dels anys finals dels 40 i 50, i en Espanya això va arribar més tard, en els anys 60, a partir d'iniciatives com les que anem a veure. El fordisme és una política de mà d'obra, vaig anar molt ràpid, que consistís en fer, vaig a dir-ho molt ràpid, en fer treballar més al treballador a canvi de cobrar més. I això va tindre molt d'èxit, perquè els treballadors estaven disposats a ser explotats a canvi de poder comprar-se un cotxe, a canvi de comprar-se aquesta tecnologia que estava així en la segona revolució industrial. En Espanya, i això comença en la República, però se desenvolupa especialment en el franquisme, i aquesta via se fa a través del paternalisme industrial, és a dir, a partir de la política que anem a veure ara, i que en lloc de basar-se en un salari alt, se basa en un salari baix. I això és una contradicció, però no ho és, perquè la clau estava en oferir un salari molt baix que tinguera una sèrie de prestacions socials per a que la població estigués protegida. Això és el que anomenem paternalisme industrial, que és una política que els objectius són atraure a treballadors. Anem a comprovar ara com molts treballadors venen en aquest moment a Valldhuxó. Fixar-los prop de la fàbrica, disciplinar-los, per exemple, amb un reglament de règim intern molt rígid i també amb una formació, moralitzar-los en el franquisme,
en aquest cas, i, si és precís, mobilitzar-los en manifestacions, en excursions, etc. Tot això en un món que se basava en els principis d'autoritarisme, era l'empresari el que manava, jerarquia, treballador està baix, els empresaris estan dalt, la disciplina necessària en la fàbrica, la lleialtat a la família industrial i, evidentment, el concepte de família que englobava a tot aquest univers laboral. Al final, la meta és el control absolut de l'existència del treballador o del ciutadà. L'empresari controla tota la vida del treballador. Això permet l'allunyament dels treballadors a les ideologies i els perills del moviment obrer i això s'ha de fer amb una condició, que és, en aquest moment, una identificació absoluta amb el règim franquista. La concepció familiar de les relacions laborals que anem a veure és entendre l'empresa no com una empresa privada, sinó com una família, que té celebracions pròpies, com totes les famílies, rituals propis, com totes les famílies, que se basa en la cooperació de tots, dintre una jerarquia d'unes relacions de poder, on el patró és el pare. I el pare què fa? El pare diu el que s'ha de fer, sap el que s'ha de fer en cada moment, castiga si ha de castigar, premia si ha de premiar. I ofereix ajudes molt variades que després se tradueixen en lleialtat. Veurem, per exemple, els treballadors que quan anaven de viatge de nòvios a Valldhuxó anaven a la seu a la tenda de Madrid a veure el Silvestre Segarra Bonich i es donava diners, etc. N'hi ha molts exemples d'aquest tipus. Important també presència permanent del patró. El patró, això se diu molt, i en la revista d'aprendices se diu molt, és el primer que arriba al treball, és l'últim que ix. El patró està sempre allí. Al final, els treballadors el que són, això, són els xiquets, són els menors. No saben què és el que és millor per a ells, ja ho saben els patrons, i cal moldejar-los, cal orientar-los. I al final el que se vol és que la mà d'obra tinga consentiment i lleialtat a aquestes polítiques que anem a veure. Bé, això té una sèrie de precedents, no vaig estendre-me, perquè si no, no acabaré. Vaig anar molt ràpid, vinga. Així teniu, per exemple, fixeu-vos, en 1940 Valldhuxó tenia 9.630 habitants, en 1970 24.000. L'arribada d'immigrants va ser massiva d'aquestes regions que teniu ahí, sobretot d'Andalusia i de Castella-La Manxa. Això va produir un canvi dràstic en la població, en la creació de barris, de repent, al voltant del nucli, i que va multiplicar, clar, la població i la va transformar en barris d'autoconstrucció, de pobresa, i això no interessava a l'empresa. Així vos posé alguns documents, anem a saltar-los, així teniu la medalla al mérito en el trabajo i el nomenament com a empresa ejemplar. La identificació amb Franco va ser absoluta i permanent, així teniu una escultura que va comprar Silvestre Segarra Bonich, que va presidir les oficines, dedicatòries. Així és quan Franco li va donar a Silvestre Segarra la medalla d'or al mèrit al treball, distintes audiències que va tindre, eren amics personals. Sembla que Silvestre Segarra Bonich vivia en el sòtan de la tenda de Madrid i que Franco anava sovint allí a parlar en ell, a estar en ell. Així és tots els mèrits que va guanyar Silvestre Segarra Bonich y Ernesto Segarra Bonich durante el franquisme, la Cruz del Mérito Civil, Orden de Alfonso X el Sabio, etc. I segurament n'hi ha més. I així teniu la fàbrica, ahí esteu veient com s'estan construint les vivendes, baix. Així s'estaven construint i el que se fa és construir unes vivendes, un grup fantàstic d'una colònia obrera que permetia que els treballadors, bàsicament, en lloc d'anar-se en aquests barris d'autoconstrucció dolents, el que feia era estar allí, tranquils, renovar la seva energia per estar preparats per a la pròxima jornada laboral, molt prop de la fàbrica i amb un jardí que la intenció era que els treballadors cultivaren també el jardí, perquè, ho diu Silvestre Segarra, el treballador que cultiva un jardí no està en el bar,
no està ahí. Esta és la colònia obrera, inaugurada en 1945. Per a ser de 1945 és fantàstica i està dissenyada per Vicente Traver, que havia sigut l'alcalde de Castelló, l'arquitecte, i bueno, hi havia unes condicions per accedir, si deixaves l'empresa tenies 24 hores per a deixar la casa i el cost de les vivendes se van amortitzar a partir dels alquilers dels treballadors. Se van fer també, bueno, això eren inspeccions que se feien, presentan aspecto limpio, ha enriquecido su jardín, està limpia la verja, bueno, tot això. Y eso eran premios que se feían al inquilino que mejor conserve su vivienda, al que más mejoras introduzca en el jardín, al que mejor comportamiento observe en sus relaciones con sus vecinos, etc. Una altra cosa que va fer és controlar els estalvis dels treballadors a partir de cartilles d'estalvi. Això permetia a l'empresa tindre més liquidesa i tindre una cartilla d'estalvi era requisit per a cobrar les càrregues familiars, les càrregues d'antiguitat que l'empresa abonava perquè estava obligada a fer-ho, però havies de tindre aquesta cartilla, i també premis extraordinaris que se donaven per la fidelitat. Això és la clínica, una clínica fantàstica, meravellosa, pot ser la millor de la província de Castelló, amb metges vinguts de València, amb el doctor Menezo, etc., que venien i que el que fan és, bàsicament, tindre els treballadors encantats, evidentment, però també és curar, reparar una mà d'obra que tenia accidents. El menjador, n'hi havia un menjador que permetia que els treballadors pogueren menjar allí i quan se feien hores extraordinàries i tal, se'ls donava menjar allí. Vull dir que això, Silvestre Segarra ho venia com una creació de l'empresa, i és veritat, però la legislació oficial ho obligava. N'hi havia un economat que donava aliments a baix preu als treballadors i que després se va ampliar una secció ramadera amb una granja, pesquera i tèxtil. Els treballadors, clar, els interessava tindre fidelitat a l'empresa perquè allà podien aconseguir aliments que en postguerra això era un privilegi a uns preus més barats que en el mercat normal. Tenien un depòsit d'aigua que encara recentment l'han restaurat i que allí feien, allí enviaven a totes les visites que tenien, es feien grans dinars. Aquesta és la revista d'aprendices, ho siento, que s'exposava en totes les tendes, això són les tendes, en tota Espanya, ahí teniu el famós edifici de la Sueps, baix de tot estava Segarra, ahí és on vivia en Madrid, l'escola d'aprenents on s'ensenyava als aprenents que eren xiquets de 11 a 14 anys, que se'ls formava no només tècnicament sinó moralment i se'ls enviava també a un cotó escolar que tenien on arrencaven els xiquets de l'ambient familiar i es disciplinaven, es feien formació professional, etc. i els mobilitzaven també fent tot tipus de manifestacions falangistes, excursions en el camp, mesclant nacional-catolicisme, la visita, són els rituals propis, la visita a la tomba del fundador, això és Castelló, se'ls feia desfilar per Castelló, se feia fer exercicis gimnàstics per a les visites, la paraula Segarra, en cossos humans, se va crear també un camp de futbol, una piscina, se van fer esports perquè se deia que el treballador que estava fent esport no estava fent altres coses més perilloses, no ho podem comentar, si tenim el camp de futbol, tenim la piscina, les xiques, les dones treballaven també amb un salari que era la meitat que els homes, no tinc temps d'explicar més, però també eren mobilitzades a partir de la secció femenina, se donaven en plena postguerra setmanes de jornals extraordinaris i això l'empresa venia com una concessió de Silvestre Segarra quan era també una ordre del govern i que ens indica que la gent no podia sobreviure, ni tan sols esto. Es donava aguinaldos per Nadal, se va crear una rondalla de l'empresa i l'empresa, com podeu veure,
acaba ja pronte, crec, s'ensenyava a gent molt important, ministres, generals de l'exèrcit, rebuts amb el braç en alt. Esta és Pilar Primo de Rivera, quan va arribar a veure la fàbrica, i bueno, esta és la visita del ministre Girón, amb aquesta fotografia estupenda, tots cantant el Cara al Sol, i la culminació és la visita de Franco el 13 de maig de 1947. A tot això. La eixida dels treballadors se tractava com un espectacle que podien veure les visites, eren rius humans que eixien de la fàbrica, com podeu comprovar així, i després hi havia cartells, adoctrinadors, con aquestes consignes que podeu veure ahí, trabajo, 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 Franco, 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 España, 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 etc. Constantment, en el menjador, en l'escola, en l'oficina. Ens recorda molt això a la pel·lícula de Tiempos Modernos de Chaplin, on l'empresari Ford, Henry Ford, veu tot el que passa en l'empresa i que inclús vigila al treballador en els lavabos, i així teniu els cartells que tenien en els lavabos, disciplina, tal. I tenim així l'home i la dona units a la fàbrica, que també recorda molt a la imatge emblemàtica de Tiempos Modernos de Chaplin. Això ho saltes perquè se feia propaganda dels millors alumnes, de l'escola d'aprenents, m'ha agradat comentar tot això. Se feien, per exemple, són els xiquets de la colònia Segarra, van prendre la comunió, després de prendre la comunió anaven a desdejunar obligatòriament a casa del Segarra, els servia les seues filles. I després l'empresa sempre venia a la seva imatge com a família unida. Així tenim 43, així tenim 45, 53, 57, i al final ja som 62 en la família. I això era potser el més recordat i el més espectacular, que era el dia de Sant Silvestre, 31 de desembre, quan Silvestre Segarra Bonich regalava un duro a totes les persones que anaven a felicitar-lo. I així en la imatge de baix teniu al general Moscardó, que aquest any se va unir a la festa, diguem. Esta és la de 1956, fixeu-vos, a ell se li havia donat la Gran Cruz del Mérito Civil, tot el món pensava que el premi seria gros aquest any, i són els treballadors que estan ahí fent cua per a rebre el duro de Silvestre Segarra. Ahí es teniu en el pati, ahí és quan arriba, i així és quan va donant el duro. Als majors se veu que donava 25 pessetes, i això era viscut, i ho han dit molts, era viscut com un privilegi per molts treballadors, i tot el que hem vist també, però alguns com una humiliació. O sigui que el tema del paternalisme industrial és dual. Este és el gran imperi que va fer Silvestre Segarra per una sèrie de... Així tenim un informe del governador civil que va fer després de la primera vaga que se va fer en 1959, que diu: el sistema de mando de tipo patriarcal de la empresa, aun cargado de buena intención y voluntad, está falto de idoneidad, por cuanto la empresa debe evolucionar hacia una concepción más moderna basada en el derecho social y no en las concesiones de orden graciable, es decir, a qui volia l'empresari l'afavoria. A poc a poc, així analitzen un poquet el final de l'empresa, el mercat dels Estats Units comença a fallar perquè prefereixen altres zones més barates, Brasil, etc., i comencen els problemes, vagues. En 1967 Silvestre Segarra Bonich mor i sembla que la relació amb Franco se refreda un poquet, i al final el que és la conseqüència del superprotegiment de l'empresa, quan va acabar el franquisme, va acabar suspenent pagaments, i el problema va ser els milers de treballs que se van haver d'afrontar, que ho va afrontar l'Estat nacionalitzant l'empresa, creant Imepiel, que tampoc tenia eixida, i per això en el 88 se va privatitzar, es va suspendre els pagaments en el 92. La documentació de l'empresa va estar a l'aire lliure pràcticament, tot el món anava allí a agarrar coses, i gràcies a l'Ajuntament de Valldhuxó, en el 94, que és quan vaig anar jo, van rescatar el que van poder.
això és el que... Perdoneu que m'he estès. No sé si... Una magnífica conferència que sap a poc per lo que se podria inclús després comentar. Jo crec, professor, que ha sigut extraordinari, repetís, perquè crec que, en fi, una fàbrica de la que teníem idea, però amb tanta concreció com tu l'has manifestat, doncs ha sigut molt plausible. Mostra d'això ha sigut també l'aplaudiment de la gent a aquesta conferència, que crec que mereix una segona i tercera versió. N'hi ha alguna pregunta que fer, per favor? Bueno, como he dicho, yo, bajo mi punto de vista, faltan estudios. Entonces, yo puedo ir responder respecto a lo que yo he visto, pero faltan estudios que concreten aspectos como el que usted me pregunta. Yo creo que la empresa Segarra tuvo una fase, que son los años 40 y 50, en los que era puntera. Puntera debido a su condición de privilegio a la hora de importar no solo pieles, sino maquinaria. Ese privilegio de importación de pieles es debido al favoritismo de las élites franquistas. Otras empresas no tenían acceso ni a esa maquinaria, ni a esa tecnología, ni a esa piel. Lo que pasa es que esta política de paternalista tenía un defecto grande, que es que, y a Silvestre Segarra le gustaba decirlo, daba trabajo a todo el que le pidiera. Y claro, eso está muy bien, pero llega un momento que tú eres poco eficiente. Y esa pérdida de rendimiento y de eficiencia es lo que le hizo en un contexto de proteccionismo, que cuando esa protección acabara, la empresa cayera por su propio peso. Además, que no me ha dado tiempo, que estaba ahí, parece ser que entre dos hermanos, entre dos ramas de la familia, comenzaron a enemistarse por diferencias a la hora de gestionar la empresa, empezaban a tomarse decisiones importantes, etc. Y eso hizo que, en conjunto, algo que había funcionado y que básicamente, ya lo digo, es que habían conseguido instaurar una organización pseudo-fordista en la empresa, eso dejará de funcionar y dejará de estar al día, digamos, viéndose superado, por supuesto, por todas las formas de trabajo que se estaban desarrollando, no solo en Estados Unidos, sino en Europa y en el mundo. La protección, al final, siempre te hace este sentido. Chino. No, yo ante la brillantez que ya os había inaugurado que desarrollaría todo el tema solamente me gustaría, es que has estado hablando muchísimo rato del paternalismo. Y a mí me suena eso realmente a un constitucionalista francés que ha muerto hace 4 o 5 años, que se llamaba Duverger. Duverger habla y califica el período franquista como dictadura paternalista. Y ese paternalismo yo creo que lo has descrito estupendamente. Nada más, por mi parte, felicitarte porque ha sido una espléndida conferencia. ¿Alguna cosa más, por favor? Sí, yo he visto que se ha hablado del franquismo, pero que al final este modelo económico ha sido un modelo de éxito, porque hemos llegado a ser la 9ª potencia industrial del mundo, se ha generado la clase media que actualmente disfrutamos. Desde 1975 hasta ahora, más o menos, el poder adquisitivo ha ido en relación con lo de otros países, es decir, que ahí ya estábamos en el
buen modelo de éxito económico, pues habría un poco que modularla, en mi opinión. Bueno, es una opinión, gracias. Sí, sí, no. Yo simplemente digo que meses después de morir Franco, la empresa cierra. En 1959 se produce la primera huelga de la provincia de Castellón y las autoridades se alarman mucho, hacen una inspección a la empresa Segarra. Los trabajadores que han protagonizado la huelga son encarcelados, son algunos torturados y después de una investigación que incluye interrogatorios a muchos trabajadores, las autoridades franquistas destacan en los informes que no es una huelga que tenga unas ideas políticas, sino que los obreros están muriendo de hambre. 1959. Entonces, calificar eso como un éxito, pues lo podríamos discutir y ya está. No lo sé, no lo sé. Me refiero, claro, tú hablas del 59, yo hablo del 75. Bueno. Bueno, vamos a ver. Vamos a ver. Esto es opinable, como todo, como ha dicho muy bien Fernando. Pero se ha dado una cosa. Nuestro crecimiento económico, vamos a pensar, por ejemplo, en la Segunda Guerra Mundial. Todo el mundo cree que Stalin dominó abrumadoramente a Alemania porque creció muchísimo. ¿Sabe usted por qué creció? Pues sencillamente por los 10.000 millones de dólares y las cantidades industriales de alimentos que Estados Unidos le iba regalando para que ellos pudieran morir en la batalla y sacrificarse y hacer eso. Aquí el crecimiento económico ha sido ley de vida. Nosotros, si no hubiera sido porque hemos entrado en la Comunidad Económica Europea, creo, en mi humilde opinión, que no habríamos adelantado ni avanzado ni la mitad de donde estamos. Esa es mi opinión también, como la suya es tan respetable como la mía. És una parcel·la de la història que no està molt tractada. Ja són pocs els historiadors que han treballat per ahí, però sí que n'hi ha empreses, sobretot vinculades les empreses del INI, en Sidesa, no sé què, no sé quan. I, per exemple, Altos Hornos de Sagunt també està un poquet investigada, però no n'hi ha moltes. El que sí que està clar és que l'empresa Segarra, la família Segarra, venia els beneficis d'esta política paternalista, que eren molts, com hem vist, o venia com una iniciativa pròpia. Però altres empreses també ho tenien. I per què? Perquè en el fons era una llei que havia... Són lleis, són ordres de l'estat franquista. La habilitat és explicar als treballadors que eres tu el que crea un economat, eres tu el que crea les vivendes, eres tu el que crea la clínica. Que, evidentment, en el context de la postguerra, serà una meravella. Clar que sí, clar que sí. I per això n'hi ha molts treballadors, Valluxó estan dividits, els favorables i els contraris. És perfectament lògic. Però, i bueno, n'hi ha estudis, però no n'hi ha molts.
Sinó que, si voleu investigar, Fernando, está en la teua mà. Bueno, pues ya saben ustedes que aquí en el Ateneo todos los viernes a esta hora tienen conferencias de múltiples temas con visiones diferentes y también es una invitación a todos ustedes para que, si quieren inscribirse como socios, serán gratamente recibidos. Buenas tardes y hasta otro día.